Bon vespre, siguin benvinguts. Aquesta és la segona d'aquestes vetllades filosòfiques que dediquem enguany al tema del mite. Aquestes vetllades les organitza el Patronat d'Estudis Osonencs en col·laboració amb l'Institut Superior de Ciències Religioses, l'Institut Ramon Muntaner i també la Universitat Internacional de Catalunya. Totes aquestes institucions, doncs, moltes gràcies. Bé, doncs passo a presentar el ponent de la conferència d'avui. La conferència d'avui que és sobre el mite d'Èdip i les preguntes letals de l'Esfinx. Bé, em fa una il·lusió especial presentar en Xavier Escribano, en primer lloc perquè és un bon amic i, en segon lloc, perquè va ser ell qui va proposar el tema pel cicle d'enguany, el mite. Així que està d'alguna manera implicat doncs, en tota l'arquitectura d'aquest cicle. Ell va proposar doncs, la idea central. Bé, passaré a presentar el professor Xavier Escribano. Xavier Escribano és doctor en filosofia per la Universitat de Barcelona, amb una tesi sobre el pensament de Merleau-Ponty, que es va publicar l'any 2004, amb el títol Sujeto encarnado y expresión creadora, una aproximación al pensamiento de Maurice Merleau-Ponty. És professor d'Antropologia Filosòfica a la Universitat Internacional de Catalunya, on desenvolupa una docència transversal, principalment a les facultats de Medicina, Psicologia i Humanitats. Els seus interessos es centren en l'antropologia filosòfica, la fenomenologia de la corporalitat i les humanitats aplicades a l'àmbit de les ciències de la salut. Dirigeix i coordina, des del 2012, el grup de recerca SARCS, que treballa interdisciplinarment en l'àmbit de l'antropologia de la corporalitat. Fruit d'aquest interès, va editar el llibre De pie sobre la tierra, caminar, correr, danzar, que va ser publicat el 2019. És un llibre que està dedicat a presentar filosòficament una cosa tan quotidiana com els peus. És un llibre sobre els peus, filosofia dels peus. I actualment prepara una nova monografia col·lectiva que oferirà una mirada antropològica sobre la respiració, des de múltiples perspectives filosòfiques, fenomenològiques, ètiques i estètiques. I, també molt important, des de fa 3 anys ofereix un curs de filosofia a Seva, de periodicitat mensual, amb el títol Viatge als textos clàssics de la filosofia. Aquí, de fet, crec que tenim alguns dels alumnes d'aquest curs de filosofia. Bé, a més, el professor Xavier Escribano fa constar estar immensament agraït per una invitació tan il·lusionant i una audiència tan selecta com la d'avui. Bé, abans de passar-li la paraula, també m'agradaria apuntar una cosa, i és que el professor Xavier Escribano, a banda de filòsof, també és poeta. En tota la seva filosofia sempre es deixa entreveure un element de misteri, és a dir, tracta sobre qüestions molt quotidianes, però en totes aquestes qüestions es deixa entreveure una certa resplendor de misteri. Aquesta voluntat de dir l'indicible l'ha portat a l'àmbit de la poesia i la seva obra poètica està compilada en aquell llibre que es diu Transido de Distancia, que ha estat publicat recentment. Abans de passar-li la paraula, m'agradaria llegir les paraules que Xavier Escribano posa en el pròleg d'aquest text, perquè crec que són molt definitòries de la seva manera d'entendre la filosofia, la poesia i la vida en general. Diu així: decir, quizás gritar, lo que hemos comprendido del misterio antes de morir. Transmitirlo secretamente mientras tomamos un café. Escribirlo en una libreta paciente,
convertirlo en poema o bien cantarlo. Dejar un pequeño legado de luz y, por tanto, no solo sombra, desatino, fracaso, sino voz, pensamiento y gestos para una danza amable, llena de agradecimiento y proclive al amor. Escapar, pues no queda otro remedio, dejando una nota vibrando en el aire, un hálito de 4 palabras meditadas en silencio, largamente y casi de rodillas. Besar la creación, colmarse de ella y despedirse al fin con un mensaje que recojan los otros, los que aún han de descobrir su nombre verdadero. Xavier, tens la paraula. Molt bé. Doncs moltes gràcies, Abel, per aquesta presentació tan amable i, per altra banda, tan sorprenent. No sabia que citaries aquest text poètic i bé, doncs també m'agrada que poder participar d'aquesta vessant, no? amb el públic assistent. Moltes gràcies, per suposat, a l'organització, especialment al professor Abel Miró i al públic assistent aquesta tarda. He de reconèixer que sí, que em fa una gran il·lusió poder dirigir-me a un públic tan distingit, en un lloc tan emblemàtic d'una ciutat i d'una terra que, sincerament, cada vegada m'estimo més. Les preguntes letals de l'Esfinx, aquesta és una mica la nostra temàtica en el dia d'avui, i voldria bàsicament que la meva exposició fos un comentari d'aquesta imatge que tindrem a la vista en bona part de l'exposició d'avui. Això és una ceràmica podríem dir decorada en tonalitat vermella, un quílix àtic de figures vermelles que actualment trobem al Museu Vaticà de Roma. I el que proposo aquesta tarda és intentar fer un exercici del que a la primera conferència d'aquest cicle es va anomenar, fins i tot era el títol de la primera de les conferències, un exercici d'encarnació del mite. Aquesta encarnació del mite de la que ens va parlar el doctor Josep Olives, que per cert només puc fer un petit retret a l'organització, i és que la meva intervenció sigui precisament després del doctor Josep Olives, perquè ell és un savi i és un mestre, jo el reconec com un veritable mestre, i ara vostès, si van assistir la setmana anterior, experimentaran un descens, un daltabaix molt profund, però bé, què hi farem? Doncs el doctor Josep Olives és un savi, jo simplement i modestament soc un professor, algú que intenta comprendre coses, explicar-les i fer-les comprendre, i en aquest exercici moltes vegades guanyar una millor comprensió d'allò que intento transmetre. Bé, doncs aquest exercici d'encarnació del mite hauria de consistir bàsicament en intentar esbrinar què pot tenir a veure amb mi, de quina manera a la meva vida s'està realitzant el que narra el mite, el que ens explica el mite. Per tant, no és una mena de contemplació externa, merament filològica o filosòfica fins i tot, sinó un exercici d'aprofundiment en el mite al mateix temps que un aprofundeix en si mateix. Per tant, el que proposaré aquí, sobretot, és una lectura personal que pot fer qualsevol de vostès, una lectura antropològica especialment d'aquest mite de l'Esfinx. Primer ens hauríem de tenir una miqueta, com deia, en aquesta imatge, la imatge que per vostès, segurament per molts de vostès serà més que coneguda, presenta dues figures, dos personatges. El que tenim a l'esquerra sembla un home
que vesteix d'una manera una mica singular, porta unes sandàlies, una capa, un barret, si ens fixem fins i tot un bastó. Sembla, per tant, algú que està de viatge, algú que camina, podríem dir gairebé sembla un pelegrí, veritat, del camí de Sant Jaume, però no ho és, però sí que sembla que sigui algú que estigui de viatge, en camí, amb aquesta, diguem-ne, amb aquest posat, però en aquest moment no camina, no està en marxa, sembla que el trobem assegut i veiem que la seva actitud és d'algú que està pensant, que està com concentrat en una meditació, està com reflexionant. Moltes vegades quan reflexionem ens portem la mà a la cara, ens aguantem al cap perquè el pensament d'alguna manera és una manera com de concentrar-se. Aquest és aquest personatge de l'esquerra, per tant, algú que està en camí, un pelegrí, un caminant, un viatger, que està en aquests moments detingut, assegut, en actitud reflexiva, no sabem ben bé per què. I a la dreta tenim efectivament un personatge una mica encara més enigmàtic, perquè ens representa una figura que sembla algo així com un monstre potser mitològic, veritat, que té cos de lleona, ales d'àliga, cap en principi en aquesta representació de dona, i ja pel títol de la conferència i ja pel coneixement d'aquesta imatge que tots segurament tenim o molts de nosaltres tenim, sabem que representa efectivament l'Esfinx. I el personatge de l'esquerra, aquest pelegrí, doncs és el famós Èdip. I quina és la situació que ens narra aquesta imatge? Quina és la història que hi ha al darrere? Sabem que Èdip, en principi, és fill dels reis de Corint, però un oracle li ha fet saber que ell assassinarà els seus pares. I per evitar aquest fet nefast, ell no vol de cap manera acabar amb la vida dels seus pares, reis de Corint, el que fa és fugir de Corint. Se'n va, surt de la ciutat, vol evitar acabar amb la vida dels seus pares. En el seu camí, podríem dir, de fugida, és quan en el camí que porta cap a la ciutat de Tebes es troba aquest monstre peculiar, com veurem és peculiar. Aquest monstre ha estat enviat per una deessa, Hera, com a càstig a la ciutat de Tebes per un antic crim que s'havia comès i que no ha estat encara, podríem dir, purificat a la ciutat. I una de les peculiaritats de l'Esfinx, com sabem, és que no és un monstre que devori immediatament a les seves víctimes, com acostuma a fer els monstres, que quan ens surten en contra el que fan és acabar amb nosaltres ràpidament, si no oposem resistència, sinó que l'Esfinx, podríem dir, és un monstre com més subtil, és un monstre intel·lectual. El que planteja les seves possibles víctimes és un enigma del qual depèn la vida del personatge o de l'individu, la persona que s'hagi trobat amb l'Esfinx. Per tant, podríem dir, o m'agrada pensar, i podem després discutir o dialogar sobre si és una bona caracterització, doncs que és un monstre una mica intel·lectual, per dir-ho així. No devora immediatament a la víctima, li planteja un enigma, i el que veiem que fa Èdip és intentar pensar quina serà la resposta, perquè l'Esfinx li ha plantejat un enigma i Èdip no sap la resposta. De fet, la resposta no està escrita enlloc. No és una resposta, podríem dir, que ja estigui donada de vell antuvi. És una resposta a la que només es pot arribar amb un exercici creatiu de la intel·ligència. Èdip necessita usar el seu intel·lecte però d'una manera creativa, perquè la resposta no existeix, l'ha de trobar.
Sabem, veritat, que la història ens diu que Èdip respon a la pregunta de l'Esfinx, sobreviu, i una miqueta com a premi d'aquesta victòria sobre l'Esfinx li és concedit el tron de Tebes i la mà de la reina viuda Iocasta. Deixem-ho aquí de moment. Serà una miqueta el marc de la primera part de la nostra exposició. M'agradaria que penséssim amb una mica de calma quina podria ser la interpretació simbòlica d'aquests personatges d'Èdip per una banda i de l'Esfinx per una altra. Com dèiem, es tractava de fer un exercici de descoberta de què pot tenir aquest mite a veure amb nosaltres. Qui pot ser l'Esfinx per nosaltres? Un personatge, un monstre que planteja preguntes que si no obtenen resposta impliquen la mort d'aquell que intenta respondre. Quan la humanitat, quan nosaltres ens trobem en situació d'haver de respondre a preguntes letals, per dir-ho d'alguna manera, a preguntes de les quals depèn la nostra vida, però fins i tot en el sentit biològic, és que si no respons, mors directament. No parlo aquí de manera metafòrica, sinó de manera física, biològica. Bé, jo penso que al llarg de la història de la humanitat ens hem trobat, ja podríem dir, des dels inicis, amb aquesta situació, no? De fet, una de les coses més interessants a l'hora d'estudiar la humanitat en els temps més remots és el gran tema de la descoberta del foc, veritat? El mite de Prometeu diu que Prometeu, perquè l'espècie humana pogués subsistir, va robar el foc, sí, i la saviesa professional, diu, més o menys, o la saviesa tècnica, i la va regalar als homes, als éssers humans. I el que ens vol dir és que la possessió i el domini del foc no és tan evident, es requereix una gran habilitat per produir i per dominar el foc. De fet, és un tret antropològicament específic de l'ésser humà, que d'alguna manera ha après a controlar el foc, i d'això depenia la seva vida, del control del foc, però per produir voluntàriament i per controlar el foc es necessita un pensament creatiu, no basta amb les dades que tenim donades, perquè les dades que tenim a davant dels ulls no ens ajuden a descobrir com podem produir i dominar el foc. Era per posar simplement un exemple, de com aquest pensament l'Esfinx podria haver demanat a aquells éssers humans prehistòrics: com tu faràs per lluitar amb les feres depredadores molt més ràpides que tu i molt més fortes? Com tu faràs per resistir a les gelades i als... Com tu faràs... Sembla ser, diuen els antropòlegs, que el domini del foc és previ a la confecció del vestit. És molt interessant, que l'ésser humà, això són estudis antropològics que defenen que l'ésser humà abans va combatre les inclemències del temps amb el foc que amb el vestit. És interessant, és una dada que a mi em va sorprendre quan la vaig llegir, però que em sembla interessant, perquè el foc està envoltat de misteri. No em vull entretenir massa amb el foc, però era per posar un exemple d'una pregunta letal de l'Esfinx. Com tu faràs, ésser humà, persona, per sobreviure en una natura adversa? Com tu faràs per superar la pesta i la grip i la tuberculosi i el sida o la sida i l'èbola i el Zika i la Covid? Per cap d'aquestes grans epidèmies mortals, per cap d'aquestes preguntes letals de l'Esfinx, l'ésser humà no tenia resposta. Es trobaven en la situació d'Èdip. S'havien de parar, havien de fer, no sé com dir-ho, un stop al seu camí, a la seva vida, i dir: escolta'm, això com ho solucionarem? Perquè se'ns està morint la gent, s'està morint la gent de qualsevol d'aquestes epidèmies mortals. Hem de trobar la manera, i tots... Èdip representa individus pensants, però també representen la comunitat dels éssers humans enfrontant-se en temps precientífics i en temps científics a aquestes
adversitats letals, no? I avui en dia l'Esfinx continua oferint-nos les seves inquietants i letals preguntes, no? Com tu faràs, ésser humà, per superar aquest canvi climàtic que sembla irreversible i que posa en perill la vida al teu planeta, la vida d'animals i d'éssers humans? Per cert, ésser humà, com tu faràs per controlar l'armament nuclear que hi ha sobre de la Terra? Estàs segur que sabràs fer-ho? Ets prou llest? Ets prou intel·ligent? Tens prou traça? Ets prou creatiu en el teu pensament per aconseguir que ningú apreti un botó i comenci una cosa que ningú no vol que comenci? Bueno, les preguntes de l'Esfinx són letals per Èdip, però han estat letals i ho continuen sent per als éssers humans de totes les generacions, no? Per mi, ja dic que és una lectura personal, se'n poden fer altres, no pretenc aquí oferir una mena com de lectura única, ni molt menys, és una lectura antropològica que em sembla que a mi m'ajuda a pensar alguns temes. Per mi l'Esfinx representa tots aquests grans obstacles que la humanitat s'ha anat trobant i continua trobant-se a la seva existència i dels quals depèn, per començar, la supervivència en sentit més bàsic, biològic, si li voleu dir d'aquesta manera. Per tant, l'Esfinx representa el caràcter letal de la ignorància. La ignorància per l'ésser humà és letal. Saber implica poder viure, no saber implica la mort. L'ésser humà no pot recórrer a la seva genètica merament, als seus instints, allò que li ve donat per natura biològica, sinó que totes aquestes facultats que d'alguna manera tenim i posseïm i que són com un do rebut, el pensament, el llenguatge, n'hem de fer un ús molt precís i al mateix temps molt creatiu, ja pel sol fet de poder sobreviure. És per aquest motiu, a mi em sembla, que es pot justificar que l'ésser humà fos qualificat per Linneu com Homo sapiens. Sembla una mica arrogant dir que l'homo és sapiens. A vegades jo he pensat, i es pot fer una miqueta de broma amb això, que també li podrien haver dit Homo ignorans, veritat? Perquè si fem la llista de les coses que sabem i la llista de les coses que ignorem, doncs la llista de les coses que ignorem és molt més àmplia. Però som ignorants precisament perquè podem saber, o perquè hauríem de saber, o perquè necessitem saber. A mi em sembla que la manera d'interpretar una mica més acuradament aquests sàpiens és un tipus d'ésser pel qual el saber ocupa una posició central a la seva vida, de tal manera que la seva vida depèn del seu saber d'una manera crítica. Per nosaltres el coneixement no és ni molt menys un luxe, és una urgència vital. I encara ens estem movent en el plànol, podríem dir, de la supervivència biològica. Per això sempre estem estudiant, per això sempre estem aprenent, per això sempre estem dialogant i pensant conjuntament i d'alguna manera afinant el nostre pensament els uns respecte als altres. Ara bé, pel que fa a la supervivència biològica, per dir-ho així, pel que fa a la nostra subsistència, sembla que els éssers humans, almenys fins ara, hem estat, no sé com dir-ho, sorprenentment i extraordinàriament capacitats. Capacitats per resoldre problemes. Aquesta sorpresa davant la capacitat humana de resoldre problemes relatius a la seva supervivència física, biològica, no és quelcom que ens sorprengui ara. A mi sempre m'ha agradat molt llegir i rellegir el famós Cor d'Antígona, aquesta tragèdia de Sòfocles, on en un moment donat el cor, observant l'escena, diu una cosa així com que li sembla que l'ésser humà és realment formidable, perquè no és un peix i tanmateix creua els mars. És sorprenent com els animals salvatges d'alguna manera els domestica, els ensinistra. Com ha aconseguit
parlar, tenir idees, sembla fins i tot s'ha pogut protegir de la intempèrie i exclama l'home que té solucions per tot. I això és un text de fa 25 segles, no? No hi ha esdeveniment al qual no s'enfronti amb solucions, diu el cor d'Antígona. Només no es podrà procurar l'escapatòria de l'Hades, com dient, bueno, de l'únic que sembla que no és capaç d'escapar-se és de la mort, però de la resta, això ho diu un text de fa 25 segles, sembla que tenim solucions per tot. Fins i tot diu malalties que fins ara no tenien curació. Un text de fa 25 segles ja s'admira que en el seu temps, no sé, potser podem pensar en la medicina hipocràtica o en la medicina naixent, la medicina científica naixent en aquells moments a Grècia, però fins i tot també les tradicions més antigues, les vingudes d'Orient i d'Àsia, com ja generen aquesta sorpresa que sembla que l'ésser humà, com Èdip, sembla que respon a les preguntes de l'Esfinx i respon fins i tot d'una manera, no sé com dir-ho, bastant intel·ligent. Bé, què li passa a Èdip? Èdip venç a l'Esfinx, per tant triomfa, se li concedeix el tron, es converteix en rei de Tebes, la mà de Iocasta, i Èdip veiem que es converteix en un rei que és tingut per savi i que ell mateix està convençut de que és savi i que és capaç de solucionar els problemes. La ciutat de Tebes el considera no només savi, sinó una mena de salvador de la ciutat. I ell es deixa veure d'aquesta manera. Veiem un Èdip una mica, fins i tot, arrogant, perquè està convençut que ell té aquesta capacitat sorprenent de resoldre els problemes. Pensem per un moment, potser, en l'arrogància a vegades que podem tenir els éssers humans quan pensem en termes científico-tècnics, com a vegades, ara no sabem com solucionar el problema, però l'acabarem solucionant perquè hem demostrat que, escolta'm, tenim internet, tenim els satèl·lits, hem arribat a la Lluna, estem mirant d'arribar a Mart, vull dir, som gent que té unes capacitats molt sorprenents, no? Això de la mort que deia el cor d'Antígona, encara no ho hem solucionat, però deixa'm que treballi en genètica, deixa'm que segueixi investigant i potser ara no, però dintre d'uns anys ja ho tindrem solucionat, no? Potser la pandèmia ens va parar una miqueta als peus, però just abans de la pandèmia, de la Covid, em cridava l'atenció com al meu voltant copsava un ambient una mica en l'àmbit d'una divulgació científica, si voleu, una mica superficial, de dir, això ja ho tenim, ja dintre de res erradicarem la malaltia i això de la immortalitat està aquí darrere. Una miqueta, aquesta arrogància que a vegades podem tenir, Èdip sembla que la té, que podem tenir també nosaltres, i ja que he citat a Prometeu, que podem vincular al que un gran estudiós de la filosofia grega antiga, Pierre Hadot, anomena l'esperit prometeic. L'esperit prometeic és l'actitud davant de la natura que pensa que la pot dominar, que mira a la natura com allò que es pot utilitzar, com allò que es pot dominar. Després en parlarem una miqueta, tornarem. He posat una altra imatge, espero que l'estiguin veient amb facilitat. Ja no és una representació, diguem-ne, d'una àmfora, sinó és un quadre, un oli del pintor simbolista francès Gustave Moreau, que té el mateix motiu. És un motiu, si voleu, tractat d'una manera una mica més inquietant, perquè aquí l'Esfinx s'ha llançat gairebé a sobre d'Èdip i l'està mirant de fit a fit d'una manera absolutament penetrant. Aquesta pintura, aquesta obra d'art, va inspirar el famós poema Èdip de Konstantinos Kavafis, i un dels versos d'aquest poema diu que Èdip
veu al fons d'aquesta vall la ciutat de Tebes i d'una manera una mica enigmàtica diu que allà tornarà a parlar-li l'Esfinx, amb més grans i més difícils enigmes que no tenen resposta. És curiós perquè en principi semblava que Èdip havia vençut l'Esfinx quan algú aconseguís respondre a, podríem dir, l'enigma de l'Esfinx. L'Esfinx havia de desaparèixer, havia de morir, havia de ser vençuda, però Cavafis diu que sembla que digui que no, que la seva desaparició és momentània, que encara té enigmes més inquietants i més profunds que potser no tenen resposta i que Èdip s'haurà de tornar a trobar en una situació molt compromesa. Bueno, tots coneixem una miqueta com continua la història. Anem a la segona part de la història. Sabem que durant el regnat d'Èdip a Tebes, casat amb la reina Iocasta, de la qual té 5 fills, entre ells Antígona, la gran heroïna, Ismene, la seva germana, Polinices, Eteocles, personatges que apareixen a altres tragèdies, altres textos. Sabem que durant el regnat d'Èdip es produeix una nova pesta, sembla com si una nova maledicció estigués torturant i causant molts mals a la gent que viu en aquella terra de Tebes. I Èdip, que és el rei, d'alguna manera sent la responsabilitat de donar una solució al seu poble, perquè el seu poble, que el considera el Salvador, així literalment, li demana urgentment que trobi la solució, que com és tan savi que va respondre a l'Esfinx i els va lliurar una vegada, ja els va salvar una vegada, doncs ara que tenen aquesta nova pesta, aquesta nova situació crítica, doncs que els torni a salvar. Bé, sabeu que Èdip el que fa és intentar esbrinar quin és el problema. Ha demanat al seu cunyat Creont que vagi a Delfos a demanar-li a l'oracle a veure què n'opina Apolo, i sembla ser que Creont torna amb el missatge de que hi ha un crim que encara no s'ha purificat en aquella terra i que fins que no es purifiqui doncs allò continuarà d'alguna manera causant molts perjudicis i molta mort. I aleshores Èdip diu que s'ha de buscar, s'ha de trobar el culpable, com sabem. Apareix la figura de Tiresias, que és com una figura d'una mena de profeta, savi, cec, que li fa veure a Èdip que potser ell té a veure amb la causa d'aquests mals. Èdip ni se l'escolta, el rebutja, no para atenció a les paraules de Tiresias, segueix investigant i per una trama una mica complexa, que ara no reproduirem aquí, finalment arriba a la descoberta fatal de que el crim que s'ha de purificar és un doble crim. Primer, l'assassinat de l'antic rei de la ciutat de Tebes, Laios, el marit de Iocasta. Descobrim que ell no ho sabia, no sabia que era Laios, descobrim que Èdip ha matat a Laios abans de trobar-se amb l'Esfinx en un creuament de camins. Però també descobrim que Laios no només era el rei de Tebes, resulta que sense que Èdip ho sàpiga era, com sabeu, el seu propi pare. Perquè Èdip no era realment fill dels reis de Corint, sinó que era fill dels reis de Tebes, que davant de la premonició o l'oracle de que aquest fill els causaria la mort, l'havien abandonat enmig del bosc amb la idea de que alguna fera se'l menjaria, però d'alguna manera sobreviu miraculosament. Així és com ens presenta el mite, la tragèdia de Sòfocles, amb tota aquesta intriga. A poc, Èdip, que està desitjós de conèixer la veritat, va veient que aquesta veritat és una veritat terrible, perquè
perquè resulta que ell en realitat és fill de Laios, home a qui ha matat d'una manera desgraciada i molt violenta en el camí cap a Tebes, però resulta que la persona amb qui s'ha casat, aquesta reina viuda, que doncs és la seva pròpia mare, no? Llavors ell descobreix que està ignorant-ho, veritat, sense saber-ho, està sent culpable d'un doble terrible, abominable crim, no? Que és el parricidi i l'incest, és un doble crim. No? Sabeu que davant d'aquesta situació Iocasta es treu la vida quan ho descobreixen, es penja al saber-ho, no? Que ha estat casada i ha tingut 5 fills amb el seu propi fill, Èdip, i Èdip s'arrenca els ulls. Bueno, aquesta és una mica la trama, o sigui que Konstantinos Kavafis, no? Quan escrivia aquest poema, jo penso que estava pensant en aquesta part de la història, no? Sembla, per tant, com si l'esfinx s'hagués amagat i encara tingués preguntes més subtils, més letals per Èdip. Èdip respon a la pregunta sobre què és l'home, perquè sabeu que l'enigma de l'esfinx era aquest: quin ésser provist de veu és de 4 potes, de 2 i de 3, no? I la resposta era que s'estava parlant de l'ésser humà. Èdip sembla que respon a la pregunta sobre què és l'home, però no hauria sapigut respondre a la pregunta que hauria estat absolutament letal per ell si l'esfinx li hagués plantejat: qui ets tu? Quina és la teva identitat? Qui ets tu? Perquè Èdip és molt astut, és molt llest, té la capacitat de solucionar molts problemes, fins i tot sembla que és capaç de salvar el seu poble d'epidèmies i de la pesta, és capaç de vèncer l'esfinx, per tant sembla savi i intel·ligent, però resulta que té una ignorància profunda sobre la seva pròpia identitat. Aquesta manca de coneixement d'ell mateix el porta al fracàs humà, des del punt de vista humà, perquè deixa de ser rei de Tebes, passa de ser una persona que es pot moure, podríem dir, pel món amb independència, ser una mena com de persona dependent dels altres, sense vista, expulsat de la seva pròpia ciutat. Amb ell el porta al fracàs i a Iocasta a la desesperació, no? En aquest punt, i no em vull allargar massa, ens hem de preguntar també per situacions anàlogues, no? Quin tipus, anàlogues en el nostre cas, no? Quines són aquestes preguntes més letals de l'esfinx, no? Sabeu que Ortega i Gasset parlava de la distinció entre allò biològic i allò biogràfic, no? Que no tenen per què ser àmbits completament diferents, però que tenen una certa distinció, no? Què passa quan l'esfinx deixa el terreny d'allò biològic, de la supervivència biològica, i entra en el terreny del sentit biogràfic del viure, no? Hi ha l'epidèmia de la pesta, però també pot haver l'epidèmia de la desesperació, com sabem, no? En un viatge que vaig realitzar a Bristol, vaig demanar si podia fer una passejada per la ciutat, perquè jo anava a participar en un congrés i tenia una tarda lliure, i vaig preguntar a l'hotel on puc anar a donar un tomb, i em van dir: mira, hi ha un lloc molt proper a l'hotel i molt bonic, que és el Clifton Suspension Bridge, una obra d'enginyeria de finals del segle XIX que encara fa goig de veure, vull dir, perquè és molt sorprenent, no està aguantat per cap pilar, sinó que es manté en suspensió en els seus extrems. I a l'entrada vaig trobar, sorprenentment, aquest missatge: Talk to us, call Samaritans for free. Això em va impactar molt. Després vaig descobrir que aquest Clifton Suspension Bridge era un dels punts negres on hi havia persones que decidien acabar amb la seva pròpia vida. I havien posat aquest rètol per donar com una possibilitat a aquestes persones de trobar una paraula, podríem dir, de comprensió, una paraula de llum, una paraula d'amistat. I a mi em sembla molt interessant, perquè
les preguntes letals de l'Esfinx poden presentar-se i es presenten per moltes persones potser en aquest terreny, en el terreny més no tant de la supervivència biològica, sinó més aviat del sentit biogràfic del viure. I la reflexió que jo faig una miqueta en aquest punt és, i aprofitant aquesta imatge que els ofereixo aquí, és que hi ha paraules que salven, no? Talk to us, call Samaritans for free. De què necessitem salvació els éssers humans? De la manca de sentit, de l'absurd, del mal, de la bogeria, del no res, de les addiccions. Per ser rescatats, per ser salvats de tot aquest tipus de mals, ja no ens val el saber científic-tècnic. Hem de desenvolupar un altre tipus de saber. La ciència no ens acaba de donar resposta a si la vida val la pena de ser viscuda o no, com dèiem ahir en el seminari que teníem a Seva, amb un text clàssic d'Albert Camus, que es planteja que aquesta és una de les preguntes essencials que un s'ha de fer si vol viure, per què la vida val la pena de ser viscuda. És un saber sobre un mateix que no prové del domini de la natura, sinó que té un caràcter que ja no és prometeic. Si agafem la distinció que fa Pierre Hadot, és un saber que no és prometeic, és òrfic. Ell distingeix dues actituds davant de la natura que ell troba d'alguna manera desenvolupades en el pensament grec antic, però també diguem-ne la història del pensament occidental, que és l'actitud prometeica, l'actitud de domini de la natura per solucionar els nostres problemes, però també una mica en contrast amb ella l'actitud òrfica. L'actitud òrfica és l'actitud de contemplació, l'actitud contemplativa davant de la natura. Recordem que Orfeu era músic, era poeta, i que amb la bellesa de la seva música, dels seus versos, d'alguna manera aconseguia generar harmonia. Doncs aquesta saviesa òrfica, que té a veure amb la contemplació, té a veure amb la inspiració, té a veure amb la creativitat, té a veure no amb el domini de la natura, més aviat amb la identificació profunda amb el missatge que d'alguna manera ens transmet contínuament la natura. No deixa de transmetre-la, però no li parem massa atenció. Potser no vull moralitzar ni molt menys, simplement realment m'ho estic dient a mi mateix. Ens pot passar als éssers humans allò que un poeta conegut, Luis Rosales, a mi és un vers que a mi em va impressionar molt, diu de si mateix. I jo a vegades penso, si al final dels meus dies repeteixo en primera persona aquest vers, no sé si ho hauré fet bé. Diu Luis Rosales: acerté en todo menos en lo que verdaderamente importava. Podem encertar en moltes coses, podem encertar fins i tot en tot, menys en el que veritablement importa. Bueno, no necessàriament, veritat? Però l'ésser humà és, i ja dic que volia fer una lectura sobretot antropològica, l'ésser humà té la capacitat de conèixer-se a si mateix i té el risc d'ignorar-se a si mateix. Possibilitat i risc d'alguna manera van agafades de la mà. Bé, passo a l'última part de la meva exposició. És curiós com la ciutat de Tebes, part final i breu de la meva exposició, per donar lloc després al col·loqui, al diàleg i poder entre tots acabar d'esbrinar una mica més allò que aquest mite ens pot oferir. Bé, posarem aquesta imatge, que és una altra representació pictòrica del mite de l'Esfinx. Jo, en la meva interpretació i en aquesta xerrada, m'he basat molt en una de les versions del mite. El mite té moltes versions, tant literàries com artístiques. Una d'elles molt clàssica és la de Sòfocles. Però Èdip Rei té una continuació.
La història d'Èdip no acaba amb la seva expulsió de Tebes, sec, sol, abandonat, fracassat. Èdip continua la seva vida, ens explica Sòfocles, acompanyat de la mà per la seva filla Antígona, que li fa d'alguna manera de guia, veu per ell ja no té ulls, no pot veure, però la seva filla es compadeix del seu pare i l'acompanya, no així altres fills, diu la història. I trobem aquesta part final de la història d'Èdip, la conclusió, en aquesta obra tan interessant i tan diferent, titulada Èdip a Colonos. És el camí que Èdip fa cap a Colonos, que és una localitat que es troba a les portes d'Atenes. Què trobem a Èdip a Colonos? Trobem un Èdip sec, que ja no hi veu, no veu el món, i algú que no veu el món no el pot dominar. És una mica el fracàs de la intel·ligència prometeica. Va agafat de la mà d'un altre, de la seva filla Antígona. Això implica la confiança, el vincle de l'amor, el reconeixement de la dependència. Èdip rei era un individu autònom que volia solucionar tots els problemes fent ús de la seva intel·ligència creativa i única i exclusivament de la seva intel·ligència creativa. No volia comptar amb ningú, no necessitava l'ajuda de ningú. I ara sembla que això ha canviat una mica. Sí que té les oïdes ben obertes, ben despertes. Èdip a Colonos, a diferència del seu jo anterior, és algú que escolta la veu dels altres, està disposat a aprendre. Les paraules dels altres arriben al seu interior i en el seu interior adquireix una comprensió més profunda. Una comprensió més profunda que el porta no només al reconeixement del misteri, i això és una mica la saviesa òrfica. La saviesa òrfica implica un reconeixement que aquest món és enigmàtic, que és misteriós i que no el podem dominar completament amb les nostres mans, que sempre se'ns escapa. I a una acceptació molt costosa, però molt important, del seu propi destí i de la seva pròpia història i de la seva pròpia identitat. Aquest saber al que arriba Èdip, aquest saber podríem dir interior, d'autoconeixement, d'autocomprensió, d'autoacceptació, de saber-se necessitat dels altres, és un saber al que arriba a través del patiment i ens recorda aquella famosa dita d'Èsquil, en grec, pathei mathos, amb el patiment l'aprenentatge, que els antics també el tenien com una mena d'adagi, de lema, de pathei mathos, amb el patiment l'aprenentatge. Podem preguntar-nos si Èdip, després de tota aquesta trajectòria tan dolorosa i en el que sembla un individu fracassat, doncs no ha estat precisament un camí d'aprofundiment en el coneixement, no només de si mateix, sinó del món. Finalment, jo crec que la història d'aquest mite que hem estat contemplant durant aquesta estona ens parla de coses tan importants i tan rellevants com la saviesa i la ignorància. On està la veritable saviesa? On està la veritable ignorància? La fatalitat i la llibertat. Èdip és lliure, no quan és lliure, està dominat per una fatalitat inexorable. Ens parla del crim i del càstig, ens parla de la culpa i de la innocència, ens parla de l'aparença i de la realitat, però també, i a mi em sembla molt important, i per això m'he volgut aturar un moment, ens parla de la salvació. Perquè Èdip és aclamat com el salvador d'Atenes. I resulta, Tebes. I resulta que la història ens mostra que no acaba ben bé de ser el salvador de Tebes, sinó que si primer havia salvat a Tebes amb la seva intel·ligència i la seva audàcia,
en un segon moment ha de tornar a salvar Atenes amb el seu exili, amb el seu desterrament, no? Molt bé, però la història no acaba aquí, segueix, com dic, a Colonos, i a Colonos, el rei d'Atenes, Teseu, adonant-se que aquest Èdip és un Èdip completament diferent. És un Èdip que té una saviesa profunda, és un Èdip que té com una aura de la persona que ha passat per molts patiments i d'alguna manera ha resistit i ha adquirit una comprensió més profunda de les coses. El veu més aviat com una gràcia per la ciutat i fa l'impossible perquè Èdip, que està arribant al final dels seus dies, sigui enterrat allà, a prop d'Atenes, a Colonos. Una salvació, per tant, per Atenes, que ja no ve del domini de la natura ni de l'ús individual de la intel·ligència, sinó com una mena de gràcia, com una mena de do, com una cosa que no podem guanyar per nosaltres mateixos, no? I m'agradaria finalitzar amb les paraules amb les que Èdip a Colonos es despedeix de les seves filles quan sap que està a punt ja de deixar aquesta vida. Diu, s'està dirigint a Antígona i també a Ismene, la germana, que són les persones que realment s'han ocupat del seu pare sec, no? I s'han preocupat d'ell i l'han cuidat. Diu Èdip despedint-se ja definitivament de les seves filles. Totes les penalitats fa lleugeres la paraula amor. Amor més gran ningú us tindrà sinó aquest home que ara se'n va. I és molt interessant, no? Perquè la paraula amor en tota aquesta història no surt fins l'acabament. Gràcies. Molt bé, moltíssimes gràcies, Xavier, per aquesta conferència tan suggerent. Tenim alguna pregunta, algun comentari? Sí, si us plau. Hola a tothom. Gràcies, Xavier, per sempre donar-nos aquestes grans paraules. Jo, has dit la ignorància, no? Com aquest gran defecte, no? De la humanitat, no? Però la ignorància és, d'una manera, la falta de coneixement, no? O sigui, no conèixer coses. Però, per exemple, Èdip comença a fallar o comença a ser ignorant quan no fa cas al savi que li diu, no? Llavors, no és més l'estupidesa humana que no la ignorància, perquè simplement la ignorància és això, és no conèixer, no? I no és una excusa, dir, jo no coneixo, per tant no faig això. No, tu no coneixes, doncs el que has de fer és, o ignores, el que has de fer és intentar conèixer, no? Quan no vols fer-ho és quan entra el defecte, per d'una manera, que seria l'estupidesa, de dir, no, jo el que no vull és conèixer, i ja està, i continuo sent el mateix i em dona el mateix tot, aquest no res, que es diu el Nietzsche en el seu nihilisme, de dir, no, jo el que no vull és saber res i la meva estupidesa, o l'estupidesa humana és la que genera tot això, Sí, gràcies, Quim, moltíssimes gràcies per la teva pregunta. Sí, et dono completament la raó. Per això he ironitzat una mica al principi dient que som homo sapiens, però també som homo ignorants, perquè tampoc ho podem evitar, per dir-ho d'alguna manera. El problema està en una ignorància no reconeguda, com els antics ja ens advertien, des de l'oracle de Delfos, des de la figura de Sòcrates, i sobretot en aquest personatge d'Èdip. El problema està en la seva enorme arrogància. La seva arrogància, en el context de les històries que ens expliquen els antics grecs, és una forma d'hibris. Hibris vol dir d'accés, un accés d'alguna manera que decanta a una figura cap al mal, que d'alguna manera comportarà una necessitat de purificació perquè d'alguna manera genera destrucció al seu voltant. Per tant, sí, et dono tota la raó, i una de les manifestacions jo veig que està molt, molt, molt evidenciada en aquesta història de l'arrogància d'Èdip és la manca d'interès per les paraules dels altres.
Llavors, és molt interessant perquè els altres qui són? Els altres a vegades són els nens, a vegades són les persones grans, a vegades són els desconeguts, no? O a vegades són les persones que ens diuen una cosa que ens desagrada profundament, però resulta que han encertat, no? O sigui que la història d'Èdip té a veure, em sembla a mi, amb aquesta insistència amb què potser alguns mals, alguns no dic tots, però alguns mals es podrien afrontar d'una manera més humana i millor si paréssim atenció a les paraules dels altres, per dir-ho d'alguna manera. Bé, és una lectura possible. Gràcies per la pregunta. Sí. Molt bé, alguna altra pregunta? Jo en tenia una, i és aquestes preguntes letals de l'esfinx i aquestes del segon tipus, aquestes que són de tipus biogràfic, la raó humana amb les seves forces és capaç de respondre-les, si no completament, almenys d'entreveure la resposta? És a dir, la filosofia davant de les preguntes letals de l'esfinx pot fer alguna cosa? Gran pregunta. Jo penso que sí. Com es comentava la setmana anterior, parar atenció al pensament mític no implica de cap manera abandonar l'ús de la racionalitat en el seu sentit més filosòfico-científic, per dir-ho d'alguna manera. Però jo diria que la filosofia, que ens pot ajudar molt, mai s'ha de desconnectar de les fonts d'inspiració. Vull dir, sí, la filosofia ens pot ajudar molt, però ha de ser una filosofia oberta a la inspiració. La inspiració de què? Doncs la inspiració poètica, si tu vols, la inspiració de la bellesa de la natura, la inspiració dels textos sagrats, de les grans tradicions de la humanitat. No es pot convertir en una filosofia autosuficient, perquè jo sempre he pensat, almenys a mi personalment, el meu interès per la filosofia no ha estat, és una cosa una mica personal, no? El meu interès per la filosofia no ha estat tant la recerca de respostes a les grans preguntes, sinó que ha estat més aviat la manera que jo he trobat de mantenir-me sempre en contacte amb el misteri. S'entén que el misteri no vol dir una fosca abismal, vol dir un reconeixement de que la vida que visc i del món que m'envolta són més grans que la meva capacitat de comprendre'ls. I a mi la filosofia m'ha ajudat a fer aquest exercici continu de reconeixement del misteri. Potser per això em vaig sentir atret per aquest mite d'Èdip i l'esfinx, perquè és una mica enigmàtic, és una mica mistèric, no? No sé si t'estic responent. Per tant, la filosofia que jo intento desenvolupar és una filosofia que em sembla que ens pot ajudar a comprendre, però aquesta comprensió no pot ser mai cabal, no pot ser mai completa si no es fa des d'una apertura a altres fonts d'inspiració que no són necessàriament la pròpia ús de la raó més lògica, per dir-ho d'aquesta manera. Bé, fins aquí arribo. Allà hi ha una pregunta. Primer, una centralitat m'ha encantat la plantejació. Gràcies. M'ha encantat com s'ha acabat, com ho has plantejat des del punt de vista de l'amor, de tota l'evolució de l'Èdip. I m'ha agradat molt, perquè ho has acabat amb la dependència d'Èdip respecte a les filles. Descobreix l'amor, però respecte a la dependència d'ella. M'agradaria que m'adonessis el teu punt de vista teu personal, com enfocaries tu el misteri, el traspàs de la vida, però des del punt de vista de l'entrega.
que veig jo respecte a... El traspàs, dius, de... Bueno, això sí que és tocar amb el misteri, no? Vull dir que... Ho sento, però jo davant d'una pregunta com aquesta em quedo una mica sense paraules. Ara mateix ho haig de pensar, ho hauria de meditar, d'acord? Vull dir, jo el que penso és que Èdip, en aquests moments finals de la seva vida, està aconseguint que el vers de Luis Rosales que he citat no es faci veritat a la seva existència. Vaig encertant tot menys en el que importava, no? I almenys en el seu moment, en el seu darrer moment encerta completament, perquè d'alguna manera se sent en deute amb un amor que ha rebut i és capaç de retornar d'alguna manera aquest amor amb les seves paraules, no? I he de dir-te també que és curiós, no? Sòfocles va escriure Èdip a Colonos també en els moments finals de la seva vida. Va ser gairebé una tragèdia que va escriure Sòfocles com de comiat, i com volent oferir un llegat no sé, positiu per la seva pròpia ciutat, no? Com dient, bueno, la benedicció d'Èdip per la ciutat d'Atenes, m'agradaria que fos la benedicció de la meva vida pels que d'alguna manera m'han llegit, pels que han viscut amb les meves tragèdies, amb els meus drames, i en aquest sentit penso que tant, una mica establint un paral·lel, tant Èdip com el mateix Sòfocles abandonen aquesta vida com un acte en el qual no només estan pensant en el seu destí personal, sinó estan pensant en el significat que la seva vida podrà tenir pels altres. No sabria anar més enllà d'aquí en aquests moments, però la pregunta l'hauré de seguir meditant durant aquest cap de setmana. Moltes gràcies. Molt bé, tenim alguna altra pregunta? L'Esfinx, de totes maneres, no és pròpia només de la mitologia grega, no? Se llama Esfinx i és encara més antic. En les altres mitologies on apareix també té el mateix significat? No exactament. L'Esfinx la trobem, sembla que originalment a Egipte. La trobem en l'àmbit una mica funerari i mortuori. La trobem com una mena de... a vegades fins i tot amb rostre masculí i fins i tot de faraó, d'acord? I la trobem com una mena de... amb actitud de vigilància, d'observadora, no? D'estar com observadora i d'alguna manera d'estar en contacte amb els dos mons, amb el món visible i amb el món invisible, amb el món de la vida i amb el món d'ultratomba, per dir d'alguna manera. D'aquest contacte amb el món de més enllà de la vida ve aquest caràcter sempre tan absolutament enigmàtic de l'Esfinx, que sembla que ella sap el que nosaltres no sabem, precisament perquè està en contacte amb el que hi ha més enllà de la mort. Per això el trobem en els... Sí. I com he dit, potser no ho he aclarit suficientment, però el mite d'Èdip i l'Esfinx per una banda, Èdip per una altra, són mites de tradició oral i són més antics que no pas la tragèdia de Sòfocles. Sòfocles el que fa és recollir-ho, però a la figura de l'Esfinx i també d'Èdip ja es fa referència, per exemple, a la Ilíada, a Homer, o sigui que ja està recollida. I com tu dius, l'Esfinx no és originària de Grècia, però aquesta versió femenina de l'Esfinx i aquesta figura fins i tot una mica perversa sí que ve de Grècia. Perversa en el sentit de monstruosa, com si fos una perversió. Hi ha molts éssers mitològics que realment, tot i que apareixin més en unes cultures que en altres, són comuns. Sí. I entenc
Entenc, gràcies per aquest comentari. Entenc que això és el que fa més interessant l'estudi del mite, que no és una particularitat cultural, sinó que ens està parlant d'estructures més universals, d'alguna manera. Molt bé, doncs amb aquesta conclusió el mite ens parla d'estructures més universals que convé que aprenguem a encarnar en la nostra vida, com ens suggeria a la conferència anterior el doctor Olives i com avui ens ha exemplificat de manera magistral el doctor Escribano. Doncs d'aquesta manera acabarem aquesta conferència d'avui. Només recordar-los que la propera conferència serà el dissabte 4 de maig a les 7 del vespre, com sempre, i que porta per títol La lluita entre el Leviatan, que també és un monstre, i l'home llop, que també és un monstre. La força i l'infortuni dels mites filosòfics de Thomas Hobbes, que farà el doctor Roger Castellanos. Així doncs, moltes gràcies a Xavier Escribano i moltes gràcies a tots vostès per la seva assistència. Ens retrobem.